Això era que era un dia que jo, el meu germà i el nostre gos anem passejant amb els nostres iaios. I vaig escoltar un soroll com si foren espases lluitant. El meu avi ens va dir que eren unes persones treballant. Però jo seguia pensant que eren xiquets jugant, o millor encara, pirates lluitant amb espases. Quan ens assomàrem per la porta, no era res d'allò que havia somiat. El meu avi tenia raó, eren persones treballant. Divertiste treballant.